Gràcies, Berta. I així em trobo amb Yuri Aguilar, amb la seva secció Desmuntant la història, i anem a desmuntar ja quasi la paraeta. Yuri, ens queda molt poquet. T'hem d'agrair que cultivares la nostra ment en aquesta secció d'història, de cultura, que també té cabuda, com no, en este programa. No tot serà brilli, brilli, ja-ja-ja. Ni ballets, ni merdes, ni... Encara que sempre et recordaré, a part per il·lustrar-nos, pel teu ball de la Montleoneta. Com a Yuri la Montleoneta. En el meu poble hi ha m'han eixit imitadors, i sí, he creat tendència. Bé, Yuri, que bé per a estos Nadals, si tenim estonetes lliures, vas a fer-nos unes recomanacions literàries sempre històriques. He fet una selecció de 4 llibres interessants. El primer que he portat és un llibre sobre el bombardeig de la població de Xiva el 1938. El llibre l'ha escrit el meu amic Salvador Bayot, que des d'ací li envie una forta abraçada per este magnífic llibre que ha publicat, que a més és el primer llibre publicat pel Centre d'Estudis Xivans, perquè a la població de Xiva s'ha fet un institut, un centre, per a poder potenciar la història local de la població. Què passava en Xiva? Doncs que Xiva és una població que té molta història, i té una història molt curiosa, i és que en l'any 1938 en Xiva hi havia un aeròdrom, on hi havia avions de l'exèrcit republicà que estaven un poc custodiant la costa de València i la província de València. Resulta que de repent, això està contat al llibre, jo vaig a contar-ho com a xicoteta anècdota del llibre. No facis spoiler. No vaig a fer spoiler perquè és per a que la gent es compri el llibre i se'l llegeixi. Resulta que donen l'avís en l'aeròdrom de la Senyera, que és com si diu l'aeròdrom de Xiva, de que venen 42 avions alemans, venen per la costa. I els 3 avionets que hi havia pilotats per damunt, eren pilots que tenien 21 o 22 anys, en l'aire en els avions i se'n van cap a la costa de València intentant interceptar els avions alemans. Resulta que s'enganyen. 3 avionets. 3 avionets contra 42. Però és que ara, així ve el doble tirabuzón. 2 dels avions se'n van cap a la costa de València, però els avions entraven per Sagunt. I el tercer, que anava a la cua, es dona compte i enfila per afrontar I els acorrala. Es clava directament davant de 42 avions, un avionet republicà que era quasi de fusta, es clava davant de 42 avions alemans d'última tecnologia. El David de Goliat. El David contra Goliat. I es posa a disparar contra estos avions, però resulta que els 2 companys que estaven intentant arribar a la costa de València veuen allò, peguen la volta i se fiquen a apoyar al company. Resulta que aconsegueixen entre els 3 derribar a un avió alemà que s'estavellà en la població de Xiva, pegaren la volta els que quedaven els alemans i se n'anaren a navegar cap a Sagunt. Fugint? I fugiren. D'aixòs 3 avions contra 41 que quedaven. Correcte. Van aconseguir És una bonica i bona història digne d'un llibre. Recorda el títol? Pues el tenim així. L'hem vist també en pantalla. Legión Cóndor sobre Valencia, el bombardeo de Xiva 1938, escrit per Salvador Bayot, Claver. Segon llibre a recomanar? El segon llibre que vos recomane és la biografia d'Amado Granell Mesado. Amado Granell ara ens comença a sonar un poquet. Sí, té un munt de carrers. Sí, ara hi ha alguns carrers dedicats a la seva figura, afortunadament. Bueno, el primer soldat que va entrar a París per alliberar-lo dels alemans en la Segona Guerra Mundial. Resulta que la biografia d'Amado Granell és digne de novel·la. Vull dir, no està novel·lat, però és digne de novel·la, perquè va passar de lluitar contra el franquisme en la Guerra Civil Espanyola a estar en França internat en un camp, després tingué que fugir a Algèria, d'Algèria va tornar a França per a lluitar amb els francesos contra el feixisme que suposava l'Alemanya nazi. I va ser una de les 3 persones que va entrar a peu en l'edifici de l'Ajuntament de París, que era on estava la comandància de la Wehrmacht, els soldats alemans en París, i va ser una de les 3 persones que va entrar per a detindre al comandant alemà i rendir la ciutat de París i alliberar-la dels Bona història, com tu dius, per a fer un novel·lón o una sèrie o un pel·lículon, sí que és de veres, però el tenim en història real, en aquest segon llibre que recomanes. El tercer, rapidet? El tercer és la novel·la de Javier Moro, que s'ha publicat recentment, A Prueba de Fuego. És una novel·la, però és la biografia novel·lada de Rafael Guastavino, que és un d'aixòs noms que tampoc ens sonen als valencians, però si te dic, Carol, que a la ciutat de Nova York hi ha una ruta Rafael Guastavino i que als Estats Units
n'hi ha més de 1.000 edificis o projectats per Rafael Guastavino o en els que Rafael Guastavino va tindre una intervenció molt directa. Pues resulta que este arquitecte valencià que se'n va anar a Nova York en una mà davant i una mà darrere va crear una tendència i va crear una marca i una imatge pròpia. I aquestes imatges que hem vist en algunes pel·lícules com El Padrino o recentment en Animales Fantásticos i Donde Encontrarlos, estos edificis de tauler i aquestes bòvedes tan perfectes, han estat creades per un arquitecte valencià que se'n va anar a provar sort a la tierra de les oportunitats, que és dia dels Estats Units, i va anar allí Rafael Guastavino. Admirada Meté, realment preciós. Però ara sigues sincer, Yuri Aguilar. Tot això, totes aquestes seccions que hem passat junts, desmuntant la història, tenen una raó de ser. Tu realment has vingut a parlar-nos del teu llibre. Con Paco Umbrales, yo he venido a hablar de mi libro. El quart llibre que recomane és el llibre que vas publicar fa un any en el meu amic Miguel Poyatos, La història d'Espanya en 50 tuits. Miguel què? Miguel Poyatos, que jo sempre dic que el dia que repartiren cognoms ell no va anar dels primers. És una broma que tenim ell i jo. Però resulta que, bueno, és un llibre en el que hem contat 50 episodis de la història d'Espanya. Clar, un llibre escrit per dos valencians no deixa de tindre una petjada valenciana molt important. Que és curiós, Carol, perquè no sé si recordes, agafant el nostre DeLorean i anant-nos-en a setembre, la primera intervenció que vaig tindre en aquest programa va ser contant aquella història tan curiosa de Blasco Ibáñez en el que es va enfrontar a un duel a mort. A duel a mort, ja me recorde que vam fer tu i jo que farem ahir el pim-pim-pim pel paripé. Pues resulta que en este llibre, en la història d'Espanya en 50 tuits, publicada per Martínez Roca, he contat en clau tuitera, com si s'haguera contat a Twitter en aquell febrer de 1904, què li va passar a Blasco Ibáñez i per què es va enfrontar a un duel a mort i quin va ser el resultat. Que, com tots ja saben, no va morir perquè resulta, i així vos faig spoiler, però vos queden 49 capítols més, resulta que no li llevaren un dels cinturons que portava i la bala es va clavar en el cuir del cinturó i va caure redó ahí en una moraura i tal, però el duel es va donar per complet, l'honor de l'exèrcit, que era el que s'havia fet mal, estava ahí dolgut, i, bueno, pues ahí va quedar. Però resulta que el llibre que he portat està, a veure quina és la meva càmera, el llibre està dedicat, te l'he dedicat, Carol, i és un regal de Nadal anticipat, així està dedicat per a tu i signat. Te faig entrega del llibre. Per si no tenia prou amb tot el que m'has ensenyat, ara el teu llibre, que em fa moltíssima il·lusió. Per a que pugues aprendre un poc més. Ha sigut un plaer, de veritat, estar així i poder ensenyar un poc d'història i compartir aquestes anècdotes i aquests capítols tan interessants de la nostra història. A la tauleta de nit que vas, estaràs en el... En tinc 3 acumulats, però el quart. Escolta, ara que tindré més temps, més llegiré tots. En la tauleta de nit porta-lo al vàter, perquè com són capítols molt curtets... curtets, ja sé el que vols dir. És lectura de vídeo, és una lectura molt ideal per a lo que fa uno en el cuarto de bany. Està molt bé. Gràcies, Yuri, ha sigut un plaer. Gràcies a tu, Carol. Ai, mira un nuguet en la gola que se m'està fent, Ferran, però pronte l'he de desfer, que tinc que jalar, que tinc el berenar ahí a punt. Corre, Ferran, corre! Que ja m'estan informant.